Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Valor, per la seva intervenció davant d'aquesta comissió. Per tant, li agraeixo molt la seva participació. I compartim la diagnosi que ha fet i la descripció que ha fet de la situació real pel que fa a l'ordre públic, especialment en la ciutat de Barcelona. També compartim la gran importància que té la intel·ligència estratègica i, bueno, i la proximitat i la mediació en aquests esdeveniments. Cal reconèixer que les situacions de violència són mínimes, són poques, encara que de vegades puguin ser greus. Jo seré molt concret. Quin seria per vostè el seu model de desplegament per mantenir l'ordre públic en esdeveniments de masses amb risc concret i previsible d'actuacions violentes per part d'alguns dels manifestants, d'algun grup dins de la manifestació? En funció d'aquest model, quines unitats policials s'haurien d'implicar? Quins mecanismes de coordinació s'haurien d'establir o potenciar? Quina formació específica s'hauria de donar a les possibles unitats de reforç al desplegament? I quins materials antiavalots s'haurien de tenir en dotació? Res més, gràcies. Moltes gràcies.